El Consorci per a la Normalització Lingüística de l'Alt Penedès i el Garraf, per mitjà dels serveis de català de Vilafranca i de l'Alt Penedès i de Sant Sadurní, juntament amb 78 comerços en les dues poblacions, posen en marxa el joc lingüístic Endevina-la, que pretén promoure l'ús de la llengua catalana a les botigues d'una manera lúdica, engrescadora i que propici que la gent vagi als establiments comercials per participar-hi. Eugènia Bacaró, del Consorci per a la Normalització Lingüística, ha explicat que cada any fan algun tipus d'activitat relacionada amb els cursos de català i els establiments que participen com a voluntaris per la llengua. En aquesta ocasió, però, han volgut fer alguna cosa més oberta a tota la ciutadania. Altres vegades havíem fet una activitat més exclusiva dels alumnes que anaven als establiments i els feien un qüestionari, els feien preguntes i intentaven parlar en català. En aquest cas hem intentat obrir eh, l'activitat i la campanya a totes les persones eh, vilafranquines que vulguin participar-hi. El que es tracta és que amb l'excusa d'endevinar el jeroglífic entrin a l'establiment, demanin la butlleta i si pot ser que aquesta mica de conversa es faci en català. Però és una manera de dinamitzar i de promoure els establiments que estan adherits al nostre programa de voluntariat per la llengua. Cada establiment té exposat a l'aparador o a la porta un cartell amb un dels jeroglífics del concurs. El joc consisteix a resoldre el jeroglífic, entrar a la botiga i demanar una butlleta de participació, omplir-la amb la solució corresponent i deixar-la a la mateixa botiga. S'hi pot participar fins al 31 de maig. A Vilafranca, l'Endevinalà es du a terme en 39 comerços col·laboradors del Voluntariat per la Llengua i establiments distribuïts per tots els barris. A Sant Sadurní també es du a terme en 39 comerços, en aquest cas associats a Som Sant Sadurní i Sant Marc a dins del Maig Gastronòmic. El dijous 9 de juny es farà el sorteig públic a la seu de l'Associació de Comerciants Som Sant Sadurní per conèixer el nom de la persona guanyadora en aquesta població i donar-li el premi, que consisteix en un lot de productes de la terra cedit per a un dels establiments col·laboradors. Per altra banda, el dilluns 13 de juny a les 11 del matí, el Servei de Català de Vilafranca i l'Alparadès es farà el sorteig públic per donar els premis als participants de la capital paradesenca. Un serà sortejat entre els qui encertin més arroglífics i l'altre entre tots els participants un eh, amb un lot de productes cedits pels establiments col·laboradors per a aquella persona o el sorteig entre totes les persones que hagin encertat més jeroglífics. Per tant, eh, no es tracta només d'omplir una butleta amb un establiment, sinó que es poden recórrer els 39 establiments que tenen jeroglífics diferents, no n'hi ha cap de repetit, i anar omplint butlletes a tots els establiments. A banda d'aquest premi més important per a qui n'hagi respost més, també farem un altre sorteig entre totes les butlletes rebudes. Un jeroglífic, recordem, és un enigma que consta d'una pregunta o frase introductoria que s'ha de contestar o completar interpretant els símbols, les lletres o les paraules que hi ha dins d'un requeriment.